Amb aquest acte, el Saló de Cent, l'Ajuntament reconeix persones, entitats i fundacions que han pres part en els darrers mesos en el procés de participació que proposa solucions als grans problemes de l'habitatge. La Casa de les Idees ha estat un procés pioner a Barcelona obert a tota la ciutadania per complementar així les accions que duen a terme ja les administracions. Fer realitat allò que els ciutadans no només volen participar i implicar-se, sinó que és absolutament necessari que així sigui, fer-ho, entre altres motius, per la qualitat, per l'èxit, per aquesta superació d'expectatives que, per exemple, ha generat aquest projecte de Casa de les Idees. Aquí a Barcelona necessitaria un parc que hauria de ser almenys del 10% dels habitatges que tenim. Tenim entre 700 i 800.000 habitatges, per tant, estaria bé que l'objectiu final de tots els governs que puguin passar els propers molts anys a la ciutat seria arribar a aquest parc d'habitatge aproximadament d'un 10%. Un dels deu projectes finalistes que ha rebut un diploma per la seva aportació al debat d'idees és aquest, el de la Fundació Llars Compartides, dona suport i atenció social entre la gent gran amb dificultats a l'hora d'accedir a una llar. Els 10 els ha escollit una comissió d'experts d'entre vores 100 propostes i ara rebran acompanyament municipal per avaluar-ne les possibilitats d'implementació. El procés participatiu s'ha canalitzat a través d'aquest web, que ha rebut més de 20.000 visites.